Bona nit. GURB col·locarà semàfors que es posaran en vermell quan se sobrepassin els 50 km/h a la zona de Casa Tarradellas. A banda dels semàfors, també hi haurà reductors de velocitat per aconseguir que els vehicles no excedeixin la velocitat màxima permesa en aquest punt i garantir la seguretat del trànsit, dels vianants i dels ciclistes. L'Ajuntament busca finançament per executar el projecte, que s'ha pressupostat en 115.000 euros. Els semàfors es plantegen com una solució provisional a l'espera de la urbanització de tota l'antiga Nacional 152 a GURB i també del pla de mobilitat que està elaborant Casa Tarradellas. Per la via hi passen diàriament entre 6.000 i 7.000 vehicles. De seguida ampliem la informació de portada. Abans, recollim els altres titulars destacats del nou informatiu d'avui dimarts. Investiguen un exdirector de l'Agència de Residus de Catalunya per presumptes trasllats irregulars de residus a ceba entre els abocadors del Pinós i el Fitó. Veïns de la zona ho van denunciar l'any 2018. Taradell homenatge a l'exalcalde republicà Ramon Blasi, afusellat l'any 1939 pel franquisme. A la plaça, davant de la casa on va viure, s'hi ha posat una placa que forma part de la xarxa d'espais de memòria de la Generalitat. El Manlleu encarrila la classificació per la Champions femenina d'hoquei superant el Matera 2-0 en l'anada de la fase prèvia. A l'hoquei Lliga Plata, el Manlleu s'imposa clarament 1-5 en el derbi contra el Taradell. GURB té previst instal·lar semàfors que es posin en vermell quan se superi la velocitat màxima permesa als 50 km/h a la zona de Casa Tarradellas. L'Ajuntament ha aprovat el projecte per pacificar l'antiga Nacional 152 entre les rotondes de Casa Tarradellas i Can Dodes i ara busca finançament per executar-lo. Els semàfors es podrien instal·lar l'any vinent i es plantegen com una mesura provisional a l'espera de la reurbanització de la via. Després d'haver provat mesures com un radar pedagògic que no han acabat de funcionar, GURB instal·larà un sistema de semàfors que es posaran en vermell quan se sobrepassin els 50 km/h a l'antiga Nacional 152, a la zona de Can Taradellas. El projecte per pacificar la via entre la intersecció d'accés a la fàbrica i l'avinguda Osona preveu aquests semàfors i també esquenes d'asa. L'objectiu, que els vehicles hi redueixin la velocitat i es garanteixi la seguretat tant pels cotxes com pels vianants i les bicicletes. És un tram de carrer o de carretera que hi ha un volum de trànsit elevat, estem parlant d'entre 6 i 7.000 vehicles al dia, i el que preveu aquest projecte és això, una semaforització per reduir la velocitat i també doncs, uns reductors de velocitat per assegurar els encreuaments tant a peu com amb vehicles que hi puguin haver al llarg del recorregut entre la rotonda que hi ha que dona accés al polígon i la rotonda que ens solem dir de Can Dodes. L'Ajuntament ha aprovat definitivament el projecte, que té un cost de 115.000 euros. Per finançar-lo, el consistori preveu poder-se acollir a línies de subvencions de la Diputació i la Generalitat, però tampoc descarta tirar-ho endavant amb recursos propis. Tot i que la col·locació dels semàfors no té data, es podria fer durant el 2025. Cada cop és més habitual que les subvencions o els finançaments externs doncs, estiguin supeditats a que hi hagi un projecte ja definitiu i aprovat, i aquest és un dels casos doncs, que vam creure convenient doncs, ja disposar de documentació, poder-la tenir aprovada i a partir d'aquí, si sorgeix l'oportunitat, doncs, poder-la aprofitar i, si no, valorar la possibilitat de fer-ho amb recursos propis. Els semàfors vinculats a la velocitat són una mesura provisional a l'espera de la urbanització de tota la carretera i també de les actuacions que puguin sorgir del pla de mobilitat que està elaborant a Casa Tarradellas. L'empresa ha de fer un pla de mobilitat que analitza la mobilitat interna, sobretot a nivell de treballadors, però també de proveïdors o de trànsit de vehicles pesats. Llavors, ells l'estan fent i és probable doncs, que en base a això puguin sortir algunes de les condicions que puguin marcar la possible urbanització o mesures que es puguin fer en aquell àmbit, perquè és evident que és un volum de trànsit important el que ve derivat d'aquesta empresa. La reurbanització de l'antiga Nacional 152 a GURB es farà per fases.
Un jutjat de Vic està investigant l'exdirector de l'Agència Catalana de Residus, Josep Maria Tost, pel trasllat irregular de residus entre els abocadors del Pinós i el Fitó a Seva. Ja ho van denunciar els veïns el 2018 i la setmana passada la Guàrdia Civil va fer escorcolls al Fitó, que és l'únic abocador que està en actiu, i a un local d'aigua freda. S'obre una porta per als veïns i veïnes de Seva, que podria constatar les seves sospites i reivindicacions sobre l'abocament suposadament il·legal de residus al Pinós i al Fitó. Un jutjat de Vic està investigant l'exdirector de l'Agència Catalana de Residus, Josep Maria Tost, per autoritzar un possible trasllat irregular de residus entre aquests dos abocadors. A la causa també hi figura l'empresa mixta, de la qual l'Ajuntament de Seva en té el 20% com a persona jurídica. També s'està investigant els dos màxims responsables de l'empresa que explotava els abocadors. Podrien ser acusats de possibles delictes contra el medi ambient i grup organitzat. Feia anys que els veïns de la zona denunciaven que s'hi estaven traslladant materials que no eren només runa i que eren un risc pel medi ambient. La justícia va ordenar al Seprona de la Guàrdia Civil que escorcollés l'abocador del Fitó, l'únic que està en actiu, i un local d'aigua freda. L'entrada policial es va fer dijous passat i la investigació continua oberta. L'històric d'aquest cas es remunta anys enrere. L'abocador del Pinós, actualment inactiu, es va reomplir el 2003 amb residus. Això va causar moltes molèsties i el 2017 l'empresa explotadora va demanar que allà s'hi fes un centre de valorització de terres, que no es va acabar fent per l'oposició veïnal. D'aquí en va sorgir la plataforma Stop Pedreres Osona Sud. Els veïns demanaven restaurar l'antiga pedrera i fer-hi un mirador. Al cap de poc temps van aparèixer uns bonys a la calçada de la C-17 i un informe tècnic va determinar que la muntanya on s'havien abocat els residus s'estava movent. Es van voler traslladar els residus al Fitó, però no es va acabar fent altra vegada per l'oposició veïnal. Aquests ja deien que l'espai no era un dipòsit de runes, sinó un abocador que treia gasos i males olors. L'últim incident es va produir durant el temporal Glòria, el 2020, quan unes infiltracions de materials acumulats al Fitó van provocar marejos a uns treballadors de la zona. Es va començar a fer evident que allà hi havia residus que no hi havien de ser. Tot plegat ha portat a la investigació que està en marxa sobre el possible trasllat irregular de residus entre els dos abocadors. També suposa un bri d'esperança per als veïns que fa anys que ho denuncien. L'osonenc Marc Costa ha estat cessat com a director general de coordinació de les policies locals de Catalunya. Va estar-hi un any amb el govern d'Esquerra Republicana, temps que va destinar a redactar el pla director per posar les bases de la gestió i coordinació dels cossos de policies locals i vigilants municipals. El nou govern socialista haurà de decidir si el tira endavant o no. Esquerra Republicana ha deixat molts projectes no acabat de desenvolupar, que se'ls farà seus el nou partit, no? I diguem-ne, tot el treball previ doncs, quedarà com una mica invisibilitzat, no? I era una manera doncs, de poder visibilitzar, no? La feina d'Esquerra Republicana, que tampoc doncs, està tan dolenta com alguns intenten fer veure. La Generalitat de Catalunya té dues competències, ordenació i coordinació de les policies locals. Són competències que realment encara, tot i passat, tots els anys que ha passat, no s'ha arribat, no, mai ningú les ha arribat a desplegar. No? I aquest pla director el que pretenia era desplegar aquestes competències. Per què? Perquè la Generalitat de Catalunya, com el màxim responsable de seguretat d'aquest país, ha de donar suport als ajuntaments d'acord amb la gestió dels seus cossos policials. Tu no pots deixar amb alguns municipis que són petits que els suposa un esforç considerable la gestió d'aquell cos de policia local, que a vegades s'emporta el 30 o el 40% del pressupost d'aquell ajuntament, d'acord, la Generalitat ha de fer un pas més. Sí que ha d'anar continuant desenvolupant el cos de Mossos d'Esquadra, però ha de donar aquest suport a la policia local, no? I especialment fora de les àrees metropolitanes. Els ajuntaments petits cada vegada tenen menys incentius d'enviar gent a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya a convertir-se en funcionaris de carrera, perquè un cop estan aquí s'optaran doncs, per un ajuntament, especialment de l'àrea metropolitana, en la que el sou és molt més elevat. L'exalcalde de Taradell, Ramon Blasi, ha estat homenatjat amb una placa que porta el seu nom i que s'ha col·locat a la plaça davant de la casa on va viure. Blasi va ser afusellat l'any 1939 pel règim franquista. A l'acte de dissabte hi van participar representants municipals del Memorial Democràtic i també familiars de Ramon Blasi, encapçalats per les seves netes.
Taradell ha homenatjat l'exalcalde Ramon Blasi, afusellat el 1939 durant la Guerra Civil. Aquest cap de setmana es va destapar una placa commemorativa a la plaça on va viure, just davant l'edifici que va ser casa seva. Així, el poble ha recordat la seva trajectòria i el seu paper durant el període bèl·lic, destacant la seva defensa al bàndol republicà fins a l'últim moment, quan va ser detingut i executat pel règim franquista. Des del 2019, nosaltres el que fem és anar organitzant actes en record a totes les víctimes, les 105 víctimes que van haver-hi aquí a Taradell, i hem fet algun homenatge a en Francesc Viadiu, també un lluitador pels drets de les llibertats, i ara avui en Ramon Blasi, que també doncs, creiem que és molt important anar recordant tot aquell període tan convuls de la nostra història, però que va quedar en un calaix i que hem d'intentar treure i recordar, perquè no torni a passar en cap més moment. Aquest 2024 es compleixen 85 anys de la mort de Blasi, moment per recordar-lo amb la descoberta de la placa que forma part de la xarxa d'espais de memòria del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya. Amb l'Ajuntament de Taradell fa anys que treballem plegats i per tant també hem contribuït també amb una subvenció a fer la senyalització que s'inaugura avui, que em sembla que és molt, molt representativa, diguem-ne, d'un acte de reparació, de veritat i de dignificació d'un alcalde diguem-ne, molt represaliat. Durant l'acte hi van ser presents dues de les netes i besnets de Ramon Blasi, que van aprofitar per agrair l'homenatge i explicar algunes anècdotes personals de l'exalcalde taradellenc. És molt agradable. És agradable, emocionant. I... Sí, i a més ens sap greu que no hi hagi la mare, que sí. És la que era la filla de Ramon Blasi, i la iaia, que són les dues que potser van patir més en aquells temps. Sí. I que els hi feia molta il·lusió, aquestes coses. El primer, primer petit reconeixement que van fer a l'avi, la mama encara hi era i va estar molt, molt contenta i bueno, li va venir molt de gust. Per a Taradell, Blasi va ser una persona que va treballar pel poble i pels drets dels seus veïns i veïnes. I com ell, hi va haver moltes altres persones que també van tenir un paper rellevant durant la Guerra Civil al poble i que van morir. En van ser 105 les víctimes taradellenques. Recuperar aquests valors que els van fer sacrificar la vida i recuperar les seves vivències, la seva història, ens sembla que és molt, molt important en un poble, perquè en un poble doncs, les relacions humanes són fonamentals per transcendir i per avançar, i en aquest cas doncs, la postguerra va ser molt, molt, molt dura. El nom de Ramon Blasi quedarà recordat al poble gràcies a la placa col·locada a la plaça, una persona que, com diuen els seus familiars i persones properes, no es va tacar mai de sang. El Manlleu supera 2-0 al Roller Matera en l'anada de la fase prèvia de la Champions League. El Martinelli a Manlleu va obrir el marcador amb Joana Comas quan només s'havien disputat 47 segons de partit i les groc-i-vermelles van dominar. El Matera va estar encertat en defensa, però no va impedir que les manlleuenques aconseguissin, volem dir, el 2-0 encarrilant l'eliminatòria. Xiulet inicial al pavelló de Manlleu i partit en marxa. Només s'havien disputat 47 segons d'enfrontament quan les locals van marcar el primer gol de l'eliminatòria. Va ser Joana Comas qui va obrir el marcador en aquesta jugada, aprofitant una bona passada de Nara López des de darrere la porteria. Amb aquesta diana, les groc i vermelles agafaven el primer avantatge contra el conjunt italià del Roller Matera. Una bona manera d'encarrilar el primer dels dos partits per decidir qui es classifica per la màxima competició europea d'hoquei patins. L'1-0 es va mantenir a l'electrònic fins que Comas i Nara López es van tornar a trobar, aquest cop intercanviant-se els papers, bona transició, assistència de Comas i gol de la capitana, definint amb encert davant Meneghello. Era el minut 21. Abans del descans, però, Clàudia Vicente encara va haver d'esvair una bona oportunitat de les italianes per haver reduït distàncies. És un equip que es tanca molt bé, surt molt bé la contra, i el bo és el 0 que ens han fet, perquè ja patirem molt. És un equip que es tanca molt bé darrere, surt molt bé el contraatac, sabien que farien, que canviaven a zona, a rombo, fan com una Y també, amb individual. Les hem treballat bé, jo crec que podíem haver fet algun gol més, però bueno, estic content del resultat. La portera seva també ha parat molt, però bueno, és un partit, aquí hem jugat la primera part, ara ja anem a Matera a fer la segona part. Fem bon partit i intentar que els punts vinguin cap a Manlleu. El domini local es va mantenir a la segona meitat. Un Manlleu buscava possessions més llargues i tirs llunyans amb alguna passada filtrada davant un Roller Matera que volia sortir al contraatac.
i els minuts passaven sense que unes i altres veiessin porteria per la bona acció també de les dues porteres. Bona oportunitat del Manlleu en aquesta recuperació per haver marcat un 3-0 que hauria estat molt positiu. Els aficionats locals no van poder celebrar cap més diana i per confirmar que jugarà la Champions League aquesta temporada, al Manlleu encara li queden 50 minuts de joc el pròxim dissabte en pista italiana que acabarà dictant sentència. El derbi entre el Taradell i el Manlleu a l'Hockey Lliga Plata va acabar amb un contundent 1-5 a favor del Manlleu. El partit va començar amb bones defenses dels dos conjunts usonencs, però el marcador va anar canviant i es va decantar favorablement pel conjunt manlleuenc, que va aconseguir anotar 5 gols davant d'un únic gol del Taradell. El Martinelli a Manlleu va golejar el Taradell en el primer derbi usonenc de la temporada d'Hockey Lliga Plata. En un partit marcat per l'abundància de faltes directes, els manlleuencs van estar més encertats. Bernat Picanyol va obrir el marcador amb la primera que va concedir el Taradell just abans del descans. A la represa, el mateix Picanyol va tornar a marcar a través d'una falta directa. El Taradell va intentar reaccionar sense encert i al minut 35 el Manlleu va tornar a marcar. Rubén va finalitzar un bon atac dels visitants. Gil Canal va tenir l'oportunitat de retallar distàncies, però no va estar encertat en un llançament de falta directa. A partir d'aquí, el Manlleu va jugar plaer i Òscar Autet va fer el 0-4 al minut 39. Bueno, penso que hem pogut veure dues versions de lo que el Taradell pot ser. Hem vist una part que nosaltres hem marcat el nostre joc, hem mirat de portar el partit cap allà on volíem. La veritat és que molt satisfet amb el treball que ha fet l'equip tot el partit. Sabíem que era una pista difícil i que, sobretot fins que no aconseguíssim posar-nos per davant del marcador, el rol del Taradell no canviaria, no? Que és un equip doncs, que defensa bé, que costa molt generar-li ocasions. I crec que la primera part, tot i que hem tingut més bola i segurament hem dominat més que ells, ens ha costat arribar, n'hem tingut de clares, però el seu porter també ha estat molt bé. Gangonells va poder fer el gol d'honor per als taradellencs a 10 minuts pel final. De res va servir perquè, al cap de pocs minuts, el Manlleu va disposar de dues faltes directes més. La primera la va errar Picanyol, en canvi la segona no la va desaprofitar Biel Autet per posar l'1-5 al marcador. L'autor del gol del Taradell va tenir a les seves mans el seu doblet, però no va transformar una altra falta directa. Aquest resultat reafirma les dinàmiques dels dos equips. El Taradell segueix sense trobar la tecla per aconseguir la victòria i el Manlleu continua fort al capdavant de la classificació. A l'Hockey Lliga, el Voltregà va avançar 3 vegades al marcador, però va acabar empatant dissabte a casa contra el Noia. El partit va començar amb molt ritme i el Voltregà va marcar el primer de seguida, al minut 4, en una gran jugada del capità, Eric Vargas. Però tot just al cap de 2 minuts, en una acció de contraatac, Xavier Aragonès empatava pel Noia. El Voltregà es va tornar a posar per davant ràpidament gràcies al penal que va transformar Jordi Burgaia. A partir d'aquest moment, les revolucions van baixar, però el Noia va tornar a igualar el marcador, aquesta vegada de falta directa. Amb el 2-2 va arribar la mitja part. A la represa, els primers 10 minuts van ser de poques ocasions. Un penal fallat per Burgaia va acabar amb el 3-2 fet per Vargas, aprofitant el refús. Però el Noia va tornar a empatar el duel amb el 3-3, que ja seria definitiu. El Voltregà no va poder aprofitar després les ocasions de Gerard Teixidor i Albert Serra. L'equip és quart per la cua. Penso que l'equip fa un pas endavant a nivell de creixement. És una miqueta on ens hem de centrar i sobretot, encara que soni atípica al món de l'esport, ens hem de desvincular una miqueta del resultat i hem de pensar que treballant molt bé guanyarem molts partits. Estem en el camí i a partir d'ara doncs, hem de seguir, no hi ha més. Evidentment no hem perdut i pensem que és un equip molt potent, que costa molt contrarrestar i penso que l'equip avui defensivament ha estat molt bé, tancant o desactivant moltes de les seves potències, per dir-ho així. I amb atac és cert que a vegades ens ha costat més, però tot i així hem provocat el penalti, hem tingut una falta directa, ens hem quedat sols davant del porter. Bueno, una miqueta la tònica que anem tenint, no? Després del partit hi ha hagut polèmica. La junta directiva del Noia feia públic diumenge un comunicat on condemnava un acte vandàlic. Un dels seus jugadors va trobar-se a les quatre rodes del cotxe punxades en sortir del pavelló després del partit a Sant Hipòlit. El Voltregà, també a través de les xarxes, lamentava l'acte vandàlic i assegurava que emprendrà mesures contundents si es determina que ho han fet socis de l'entitat. El Noia també s'ha queixat públicament de la retransmissió en streaming que es va fer del partit per la plataforma Hockey Lliga TV, que depenia del Voltregà.
I el Vic és penúltim a la classificació de l'Hockey Lliga. Els de Ramon Pardo van obtenir aquest cap de setmana el primer punt fora de casa a Vilafranca. La victòria la van tenir a l'abast perquè van marxar al descans amb un 0-2 favorable. El primer gol el va marcar Jere Rovira al minut 11 en una gran jugada individual. I just després, Uri Vives va rebre una passada de Litus Sánchez dins l'àrea per fer el segon gol biguetà. El Vic va tenir més opcions clares al primer temps que no va materialitzar. A la segona part, Puigbí va evitar diverses vegades el primer gol local, però aquest va arribar al minut 35, en un tret suau però col·locat d'una falta a la frontal. I al cap de dos minuts, el Vilafranca empatava a dos. Les aturades de Puigbí van evitar més gols dels vilafranquins al tram final del partit. Oh, però bueno, tal com hem començat el partit, 2-0, crec que mereixia més, potser no ha arribat. Però bueno, contents amb aquest puntet i a treballar. Sí, és molt llarg aquesta lliga, al final portem 6 jornades, anem per la setena. Entre setmana doncs, rebem amb l'Igualada, un equip molt dur, al cap de setmana anem a Reus, això no para, sabem doncs, el nivell que és l'Hockey Lliga i hem d'estar superpreparats per anar doncs, a cada partit a intentar sumar 3 punts, que és el nostre objectiu. Avui acabem amb la informació esportiva. Demà hi tornarem. Gràcies per ser-hi. Que vagi molt bé.